Així em pariren i així estic. I com que em passen certes coses, així les cante, així les dic. Per què les tomàques ja no mos saben igual quan anem i les comprem en qualsevol supermercat? Pues, com podeu veure, això és un tomacar, això és una tomaca madura i ara mos anem a xerrar en Javi, que és l'amo de tot això, a que mos conte part del cultiu de la tomaca i per què quan anem a un supermercat a comprar ja no mos saben igual. Així que anem a una Meliana. I així estic, pobre de béns i ric de dies, pobre de versos d'afany ric, cante l'amor i les parelles que viuen bé. Javi Verduras Gorrito, bon dia. Ja hem arribat així, dins l'invernadero, fa un pelín de calor. Però bueno, primer que res, com podeu veure, tot això és un tomacar, una delícia de naturalesa. Però ara mos contarà Javi d'on ve aquest nom de Verduras Gorrito, perquè és el nom que jo sempre tenia que entrar com a Javi Gorrito, directament. A veure, això tot ve perquè jo soc llaurador, però jo soc fill de llauradors net i jo ja vinc de 4 o 5 generacions de llauradors. Entonces, esta zona on estem, en l'horta de Meliana, així n'hi ha molts que d'apellido se diuen Orts Ruiz, jo soc Orts Molins. Entonces ve, quan mon pare comença a anar al mercat, n'hi havia en la mateixa parada 3 Orts Ruiz. Entonces, a partir d'aquest moment, el de la parada deia, és que no vos distinguís, pues, a veure si busqueu la forma de distingir-se, i la forma va ser el mal nom que mos ve de la família, que era el Gorrito. Nosaltres sempre hem sigut casa el Gorrito per part de mon pare. Pues digueren, pues anem a crear la nostra marca i anem a ficar Verduras Gorrito. I a raïs d'ahir, de farà almenys 40 o 35 anys que començarem amb la marca Verduras Gorrito, pues avui en dia ja molta gent me coneix més per el Gorrito que pel meu nom. Bàsicament. I al final vosaltres així el que es dediqueu és a produir tomàques i alguna cosa més, m'imagino. Sí, a veure, nosaltres es començarem a fer els primers invernacles, que este és dels primers que se va fer el primer mòdul, a finals dels anys 90, sobre l'any 95, 96 per ahí. A partir d'ahí ampliarem hasta l'any 98, 2000, ampliarem invernacles. A partir d'ahí, poc més avant, ja ens vingué el tema de la protecció de l'horta i acabarem de fer els invernacles. Entonces, vàrem decidir que ja que ho teníem, pues, anàvem a intentar aprofitar al màxim el que poguérem. Entonces, des del seu dia pues, es començarem a fer tomates, es començarem a calfar-se el cap a veure com podíem traure molt bona qualitat, a veure què és el que demandaven els nostres clients, i fa més de 18-20 anys que se varen decantar per fer tomata valenciana. Clar, l'invernacle al final és un recinte que per traure el màxim de rendiment pues, tens que buscar les collites que més diners te donen, això està clar. Això és, entonces, nosaltres trobarem el forat en la tomata i clar, tu quan fas moltes repeticions en un terreno, sempre el mateix, pues, al final venen problemes de fongs, de nematodos i de tot. Per això en el seu dia pues, varen decidir ficar un sistema sense terra, un cultiu hidropònic, que és el que tenim així, i a raïs d'ahir pues, vàrem juntar el cultiu hidropònic, que ja fa més de 15-17 anys que estem treballant en ell, en una tomata valenciana, que la plantava ja m'abuelo quan era jove, ja plantava esta tomata i nosaltres tragàvem la llavor tots els anys. Ja hem aconseguit fer un artícul que així en esta zona no n'hi ha cultiu hidropònic, amb la qual som capaços de distingir-nos un poquet. Tenim una tomata igual que qualsevol, molt pareguda a qualsevol altre llaurador, però la qualitat d'ací dins entre l'invernacle i el tipus de cultiu sempre és superior a la nostra competència. Perquè tota la tomata que feu la feu baix del plàstic o també en feu fora? No, nosaltres hem estat molts anys que teníem tomata 10 mesos a l'any. Tenim invernacles de plàstic, tenim malles i després a l'aire lliure. Ja portem 3 anys a esta banda, que per el canvi climàtic, en l'estiu tenim estius de nits sobretot molt càlides i ja no som capaços en aquest tipus de tomata fer una bona qualitat. Entonces hem optat per fer sols tomata en la campanya de l'estiu, que és quan millor és, i fer la tomata en la campanya de l'hivern, que és una tomata bona, no és roín ni mucho menos, però en l'hivern no és el fort d'esta tomata. Se pot menjar, està bé, n'hi ha molts restaurants que se la compren, però jo sempre seguís dient que n'hi ha tomates millors per menjar a l'estiu, en ple hivern. Perquè al final, vull dir, tomàques valencianes n'hi ha moltes. N'hi ha moltes varietats, molts tipus, estem parlant n'hi ha totes les que hagin pogut generacions darrere generacions anar millorant. A quina varietat s'assimilaria més
perquè m'ho han preguntat moltes vegades, però jo no sóc capaç de dir-ho. Tomata valenciana n'hi ha tantes com llauradors que en cultiven. Partint d'eixa base, perquè és una varietat que és autòctona, entonces cada un se trau la seva llavor i cada un li agrada un tipus de tomata i conforme tu vas seleccionant la llavor, vas triant la tomata que necessites, entonces vas depurant la varietat. Esta varietat n'hi ha 3 tipus de valenciana, així un poquet més genèric. Està la valenciana grossa plana, que no té punta, que és la que fan més per a la zona de la Ribera, per a aquesta zona... El que fan el Perelló seria... El que fan el Perelló, això seria que és una tomata més blanca, no té tant de coll no està tan marcat, per exemple, tenim així, ixa tomata, per exemple, té molta veta, però té una forma aixina com de cor, una forma més en punteta. Quan la tomata és més xicoteta, va traient més punta. ¿Vale? Pues la zona de la Ribera no té tanta punta, després n'hi ha una que són xicotets, que és el tipus masclet que diuen, que és una tomata mitjaneta, de 150 gramets o aixina, amb molta punta. Com si fos un pimentó un poc més xicotet. Exacte. Que això és el que sempre s'ha fet així, a l'Horta Nord sempre s'ha fet aquest tipus de tomata, i després n'hi ha una altra tomata intermitja, que seria això. ¿Vale? Que això és, la redona li solen dir la tomata valenciana a la blanca i l'altra és la masclet. Vale? Pues això és una tomata intermitja. Intermitja entre les dues. Jo sempre he vist allí en el Perelló, que és el que més conec jo per proximitat, que són com més achatades i més grandotes del mig, aquesta diferència. A veure, nosaltres tota la vida hem fet en aquesta zona el tipus masclet i els nostres clients sempre han volgut masclet. El que passa és que de fa uns anys per aquí la cooperativa del Perelló sobretot ha fet molta propaganda de la tomata valenciana i els consumidors quan veuen una tomata en el supermercat ven l'etiqueta del Perelló darrere i ja relacionen la tomata plana, la tomata més achatà en la tomata valenciana. Doncs al final, perquè a la gent li quede clar, tenim que dir que tomàquets valencianes hi ha de 3 tipus diferents. Sí. La més achatà, la més redoneta i la més xicoteta, que és la de masclet. Exacte. I totes estan dins de l'associació de la tomaca valenciana? Sí, l'associació de la tomata valenciana ho engloba tot el que siga tomata valenciana, tot el que siga llavor autòctona, tot el que no n'hi hasquen híbrids ni hasquen. I com pot trobar la gent quan va a comprar a un supermercat, a una paret, o el que siga, aquesta distinció de ser tomaca valenciana, a part de lo que diguem sempre de conèixer el productor i parlar amb ell i que li conte el producte? A veure, ara en aquest moment estàs començant a complicar-se un poc la cosa perquè es comencen a haver ja varietats híbrides que són molt paregudes a les tomates valencianes que de vista ja s'acosten molt i de sabor no tenen absolutament res que veure. Entonces, jo sobretot el que diria és, quan vas a un puesto i veus 2 tomates molt paregudes i n'hi ha molta diferència de preu, ja te dic jo que la valenciana no pot ser la barata. Vale, pues. Més que res, perquè per nosaltres no podríem treballar. Nosaltres en aquest tipus de tomates necessitem tindre un mínim de preu per poder treballar, perquè si no els números no ens eixen ja acabaríem abandonant-ho tot. Clar, realment, molta gent quan va al supermercat veu el preu però no veu tota la feina que n'hi ha darrere, que així n'hi ha un rato. Ja lleva de la inversió que comporta tindre l'hivernacle i mantindre-lo i el tema del reg, de l'electricitat i tot això, de plantar-la tota la tomaca, nugar-la i tirar-la amunt, collir-la cada volta, pues, suposa que tindrà algun problema de fongs o insectes o tot. Tomata, el que és el criar la planta, l'entutorar i desullar i tot això, pràcticament la valenciana sempre dona un poc més de feina perquè és més vigorosa, però pràcticament és el mateix. El problema ens ve que de cada ram de tomates, que a mi la planta me fa 3, 4, 5 tomates, mira, per exemple, en este ram se veu que n'hi ha 2 tomates bones, però aquesta tomata ja no és comercial i aquesta flor ja no ha quallat. I això anirà fora. Entonces, què passa? Quan jo trac la mitja de quilos de tota la planta, en una tomata valenciana jo puc haver perdut per el camí perfectament un 60% de quilos de la producció per destríos, perquè no me qualla, i en una tomata híbrida, una floreta que te qualla és una tomata que te fa i bona. Entonces, què passa? Jo així estic parlant de que si jo això ho compare en una tomata híbrida, que és la tomata que n'hi ha en qualsevol supermercat, que la deixes en casa, no fa falta ficar-la a la nevera i t'aguanta una setmana perfectament, o 2, i aquestes tomates al llaurador en un preu mitjanament acceptable, no fa falta un preu car, li deixen els números perquè fa molts quilos, però aquestes tomates fa molt de destrío, se queda molta tomata en la planta perquè no n'hi ha qualitat, entonces quan tenim pocs quilos tenim que anar a preu. Entonces, al final, per això, aquestes tomates no solen estar en puestos on n'hi ha tomata de preu del muntó.
N'hi ha supermercats que ne tenen, sempre estaran més cares que les altres, però no sé, en tendes que n'hi ha xena molt, molt barato, és molt difícil que puguen treballar en aquest tipus de tomata. Ahí ja la gent ja hauria de desconfiar un poquet. I després la tomata valenciana sempre és una tomata que quan està molt madura sempre està molla, sempre se fa molla, no aguanta. Uno dels altres problemes que té, és un inconvenient. Ni en la nevera? En la nevera sí que aguanta, per exemple les tomates, nosaltres el que fem és que les nostres tomates intentem que passem, en les nostres mans no passen per càmera, i intentem que nosaltres tot el que venem ho venem a través d'una para del mercat. ¿Vale? Entonces intentem que aquesta tomata vagi madurant fins que arribi al consumidor sense tocar càmera. Per què? Perquè quan tu tot això ho fiques en la càmera o en la nevera, el que fas és que li talles el procés de maduració. ¿Vale? Entonces tu tens una tomata pintona, que no està roja del tot, tu la fiques en la nevera i te pot aguantar 7 o 8 dies perfectament. Però en el moment la tragues, te va passar, en el moment perd tot el fred, te passarà de verd a roig. I en seguida se farà molt, molt, molt molla. No vas a tindre el mateix sabor, ja perd moltes qualitats gustatives. Per això nosaltres sempre collim una tomata que ja està arrancada de color, ja n'hi ha quasi mitja tomata de color roig, i li donem que acabe de madurar per almenys 24 hores o aixina. El nostre recorregut des que cuix fins que arriba a la taula deu de ser això, unes 24 hores, com a màxim o aixina. I després, ens has escoltat antes que el que has fet ha sigut cultivar sense terra. I això és algo, m'imagino que bastant curiós, perquè, clar, nosaltres el cultiu normalment fem en terra, tarongers i tal. I així com ho fas, sense terra? A veure, tot això, la gent, n'hi hagué una època, avui en dia encara li és molt novedós, la gent se creu, relaciona molt el cultiu sense terra en tomata dura, tomata de plàstic, sense sabor, i no té res que veure, res més lluny de la realitat. Perquè la gent ho entenga fàcil, un cultiu sense terra és una maceta que tens en casa. Veritat que la gent va a casa se planta que li agrada verdura en una maceta i se ho menja i està tan bo? Doncs això és exactament el mateix, no és res. Nosaltres treballem en un sac tancat que té un substrat, que és una fibra de coco en aquest cas, i fem uns controls diaris dels nutrients que n'hi ha dins del sac i li donem els elements, els guanos, que necessita la planta en cada moment, en cada estat. Entonces, jo sempre dic que quan tu no se fica mal i està molt fluix, quan tu te portes a l'hospital, el primer que te punxa és un gotero on sals i te donen el que necessites, veritat? Pues això és molt, molt, molt paregut. Nosaltres li estem donant en cada moment a la planta el que necessita, con lo qual fem que la planta vagi molt més equilibrada, som capaços de donar-li els nutrients perquè la tomata traga més sabor, se queda un puntet més dura, i som capaços de controlar tot això. Simplement donar-li el que necessita en cada moment. Quan tu la planta la tires en terra, agarra tots els nutrients que vol, i ella, nosaltres, a qui li agrada el xocolate, pues és més fàcil menjar dolç que no menjar salat, perquè t'agrada més. Pues la planta fa exactament el mateix. Si jo la tiro en terra, ella agarrarà el que vol, no el que necessita. Entonces, així, quan la controlem, la tenim a règim tot l'any, pues som capaços de portar una planta ben equilibrada, i d'ahir això ens ve després la qualitat que ens distinguís. Curiós. I després, a part d'això, per a poder combatir, perquè al final també sabem que la tomaca és un cultiu relativament delicat, i l'estar dins de l'invernadero te dona uns avantatges que no té uno que cultiva a l'aire lliure, per el tema, sobretot, de fer lluita biològica, per exemple. Sí, ens dona avantatges, també alguns mal de caps de sobre, ja ho tenim, però, per exemple, en aquest invernacle estem treballant en residu zero ja fa uns quants anys. Són capaços de controlar la tuta, que és un problemón en bactèries i en solta d'enemics naturals, de depredadors. Pol·linitzem en abejorros, fem solta d'abejorros, no tenim aire, doncs al final tenim que pol·linitzar en abejorros. I tenim... Lo de que no tenim aire estic començant a notar-ho ja, perquè ho sabes que se nota molt quan estàs dins l'invernacle, acostumbrat a estar a la Mila Marchal, se nota que fa molta calor, que ho sapiem. Això se nota, estem al costat de la finestra i sempre algo tenim, però al final l'invernacle el que busquem és un poc controlar aquestes temperatures. Tot això el que ens dona, ens aporta, és que la planta està molt quieteta, està en el filet i no n'hi ha sobretot ramitjat. La diferència entre aquestes tomates que són tan delicades, ara les veureu, les tenim també en el carrer, més atrasades i ficades en canyes, en el cultiu tradicional, també sense terra, doncs veureu que la tomata, quan se maneja per els aires, se ramegen, se marquen, tenen la pell molt fineta i se marquen. Això sí no ho tenim. Aquests problemes així no se tenen. És un dels avantatges, per això veus una tomata que pareix que estiga pintada. És el que te dona, l'invernacle te dona això, poder controlar un poc la temperatura, poder llevar les rosades del matí, que moltes vegades fan que se taquen les
les tomates, tot això sí que te ho dona. Problemes, doncs tenim problemes de fongs igual que tenim fora o més. Quan tenim una plaga així, les plagues se multipliquen 5 o 6 vegades més ràpid perquè tenen les condicions que necessiten. Entonces, al final, tot és buscar l'equilibri i intentar pues, fer-ho lo més natural possible i fer-ho... Però podem dir que no és millor ni pitjor cultivar dins que fora. Vull dir, tu pots trobar la mateixa qualitat les que estàs fent així ahí fora com les que estàs fent així dins. El que passa és que pots adelantar un peliu la temporada. A veure, jo te puc assegurar que jo vaig a treure més qualitat dins de l'invernadero. La qualitat és simplement, per lo que estem parlant, per l'invernacle, perquè no n'hi ha ramejat. Vale. Ara a l'aire lliure, enguany és el primer any que estem fent tomata en hidropònic. Per què? Perquè jo sóc capaç de, ja tinc el sistema prou controlat, sóc capaç de manar sobre el cicle de la tomata. Jo sé la tomata més o menys la duració de temps des que madura, des que fa la flor, fins que qualla, fins que madura, i jo en el sac m'ho controlo molt bé i li vaig jugant en el sabonatge, vaig jugant en això i soc capaç d'anar controlant la tomata. Controle jo la planta. Entonces aconseguís traure sobretot més calibre, aconseguís fer la tomata més dura, aconseguís donar-li un puntet més de color, tot això sobre la mateixa varietat, simplement canviant la forma, canviant on està cultivada la planta, sóc capaç de fer-ho. I el paquetet este porta fibra de coco i turba en matxí? No, fibra de coco, ja està. Això és fibra de coco i ja està. Això ens ve de la Índia i en sacs preparats, és una empresa d'ací de València. I això és l'envoltori del coco, la pell, les fibres del coco, ho trituren, ho fiquen ahí dins del sac i ho llaven, porta un procés i mos ho llevaran en l'aigua del Ganges. Esperem que no. Bueno, igual li donen nutrients també. No, però així sí que tot això ve molt controlat i els sacs quan nosaltres el venen, de fet nosaltres quan els hidratem, perquè això ve deshidratat, quan els hidratem fem els nostres controls i sabem perfectament pHs, conductivitats, els guanos que porta dins i venen completament nets. I ara una cosa curiosa que crec que sé el que és, però vaig a preguntar-te-ho. Ara estem sentint un ruïdet prou curiós i aquest ruïdet no serà que estan obrint-se i tancant-se a la mateixa... Tu portes control de temperatura també dins de l'hivernacle. Sí. Nosaltres tenim controlat tant les finestres laterals com la ventilació cenital, com els techos. Nosaltres li marquem una temperatura que és òptima en cada moment de la planta, no és la mateixa. Anem marcant-li les temperatures òptimes que volem i l'hivernadero va obrint i tancant per intentar mantenir la temperatura. I és efectiu, vull dir, perquè al final no deixa d'estar baix d'un plàstic la cosa, però... Sí, ara, per exemple, ja a l'època que estem, d'ací un mes o menys, començarem a blanquejar els plàstics, perquè ara ja el que tenim és molta llum, damunt hem tingut un hivern que ha plogut molt, ens han llevat molts plàstics que no tenim pols i estan nets completament, entonces ara el que tenim és un poquet al revés, tenim un efecte lupa, que el que fa és que ens dona massa irradiació dins de l'invernacle. I això pot tacar també la tomaca? Claro. Lo que fa és que, més que tacar-les, el que fa és que les planxa directament, les crema tant de sol, al final la tomata que li pega directament el sol, quan passa a través del plàstic, les crema. I això de blanquejar, què és exactament? Perquè jo sí que ho sé, però m'agradaria que ho contares un poquet també, perquè és un altre dels processos. És més que res perquè la gent, quan vaig a comprar una tomaca valenciana, de les bones, produïda així, i tot, i vega que val 3 euros, 4 euros el quilo, el que siga, i sàpia realment tot el que ha tingut que passar aquesta tomaca per arribar fins ahí i que valga aquests diners perquè ho valoren realment i vegin tota la feina que n'hi ha darrere de tot això. No, per així feina. El tema de blanquejar és el que estem parlant. El plàstic està tan net que ens fa efecte espill, entonces n'hi ha unes pintures que són especials que s'adhereixen al plàstic i són biodegradables. Per el sol se van degradant poquet a poquet i després quan venen les pluges de normal, antes venien, ara les pluges normals no ho tenim tan clar. Ja no sabem ni quan venen. Però passa això, se degrada per el sol i després quan ve una plugeta mitjanament forteta i al mes de setembre o octubre desapareix tot i ja està. I ho llava i torna el plàstic altra volta a estar com... Entonces és com pintar el plàstic per fora? Sí, al final pintem el plàstic per fora. Avui en dia ja gastem drons, venen i ens ho fan en un dron, ens ho blanquegen i ja està. Això tindré que, quan ho faig, m'hauria d'avisar per vindre a gravar-ho, perquè és curiós, perquè sí és veritat que jo sí que sabia que en altres parts, per exemple en Mèxic, estava ensenyant tant, és un conegut que tinc allí, que ell estava ensenyant-ho, i conforme gasto jo el dron per polvoritzar en l'arròs, pues així passar el dron per damunt i entonces ja notes que en el perill que portava tot allò
pujar-te dalt en la manguereta a ruixar tot l'hivernacle. Jo sé el que costava, de fet jo he caigut una vegada ahí dalt i vingué l'ambulància a plegar-me de terra, entonces és un perill molt gran i el cost que suposa fer tot això, que pareix que no siga res, però sense voler necessites estar pràcticament un dia sencer per dalt dels plàstics, vas banyant les canals, vas esperar, més que gent és un perill. Entonces, per això sí que el dron mos ha vingut com... Perquè sí que he vist, per exemple, en el Ejido, en Almeria, que també hi ha molt d'hivernacle, allà els hivernacles per damunt són plans. Claro, és que és una altra forma. I ells van caminant també per dalt, però és jo no acabo de fiar-me en això. Sí, però aquells hivernacles porten un trava de fil de ram que pots caminar per damunt i no n'hi ha tant de... Pots esbarar i caure per un lateral, però és més complicat. Així no, així el que són capelletes i al mig n'hi ha una canaleta d'uns 15 centímetres i per ahí tens que caminar. I quan t'esbares la teua base és el plàstic. I per què aquesta diferència entre este tipus d'hivernacles és d'allí? Vull dir, perquè així, per jo també són iguals, també són redonells per dalt i no tenen res que veure d'allí. És per algo... A veure, jo tinc entès, no som molt expert en aquestes coses, però tinc entès que en Almeria, quan es començaven a fer aquests hivernacles, aquells hivernacles són molt, molt més econòmics que estos, però hi tenen un avantatge molt gran, que és que, sobre estar molt proper de la mar, estan en altura. Entonces no tenen les humitats que tenim així. Ni plou tant com així, m'imagino. La pluja al final mostra un poquet igual dins de l'hivernacle, però sobretot és per les humitats, la humitat ambiental, la humitat relativa que se fica dins de l'hivernacle. Allà, al no tindre tanta humitat relativa dins de l'hivernacle, i aquests hivernacles ventilen molt menys que ventilen estos. Aquell tipus d'hivernacle se provava així en els anys 80 i va ser un fracàs per això, perquè tot eren fongs i tot eren... Entonces inventaren, començaven a muntar aquest tipus d'hivernacle que tenien les finestres cenitals i són capaços de ventilar i llevar la humitat prou pronta dins de l'hivernacle. Entonces crec que els tirs van per ahí. I així, per anar un poc rematant tota la cantaeta, la gent moltes voltes veu aquesta tomaca i diu això està poc verd. Ara m'agradaria que explicares un poc la diferència, perquè s'ha de collir, conforme has dit antes, tirant més a verdet que roig, per a que mauren de camí i la gent se'ls pugui allà mitjar maur. Però això no s'ho podria mitjar conforme està. No, conforme està. A veure, sí que teníem algun restaurant que ens les demanava aixina per fer vinagre. Però això és una altra cosa a part. Però tomata, pansalà, això és com tot. Tota la fruta, quan més madura se deixa en l'arbre o se deixa a la planta, més sucre té al final, més bona està al final. La tomata no és diferent, és més de lo mateix. Lo que pasa es que al final estem treballant en un género que no té aguant. Entonces, l'alternativa a collir una tomata madura és una càmera. Entonces, al final, si contrapeses una cosa o l'altra, nosaltres preferim collir un puntet més verdós, no un verd a pressupost, sempre la tomata se cull, ara després buscarem alguna i vos ensenyaré com les collim, però la tomata sempre se cull ja arrenca de color, que eixa tomata, en el moment la tomata arrenca de color vull dir que ja té un puntet de color que ja se nota, la tomata passa de color verd, sempre moure per la punta. Per baix. Les tomates sempre mouren per la banda de baix. La tomata quan va maurar sempre trau, no sé si s'arriba a veure, els meus ulls ja ho veuen, però sempre trau un color blanc. Va perdent el color verd oscur, se va fent claret i trau un color blanc. Quan treu el color blanc passa a groc. Veus? I això, per exemple, ja està passant a color groc i d'ahir passa a color taronja. Hasta que nosaltres no vegem que està el color taronja ja anant a roig, no la collim. Que vol dir que aquestes tomates mauren tan ràpid per dins com per fora. Entonces tu quan veus una tomata que ahí ja està color taronja, color roig, per dins ja comença a estar el cor de la tomata roja. I ja està bona per menjar. I aquesta tomata se pot menjar en 12-14 hores, se pot menjar perfectament. Ja quan la tomata ja té color roig, en 12-14 hores maura en seguida. Però té que estar ja el culet d'eixe color que estàvem mirant. Per exemple, aquesta? Exacte. Per exemple, eixa tomata, si la colliguem, eixa tomata se podria collir. Si eixa tomata se cull ja... La podem collir? Sí, se pot collir. Això seria una tomata de segon, això seria una mestia. Sabem que la gent s'ha d'acostumbrar a veure aquestes cosetes, no passaria res tampoc. Nosaltres ho classifiquem com a tomata de segon. Però la veniu igual? Sí, la venem per baix de la meitat del seu preu, però se ven. I quan està eixa coseta rojeta, ja es pot collir? Nosaltres collim a partir d'ahir. Per exemple, nosaltres tenim la mala costum de voler descansar els diumenges, entonces els diumenges no collim tomates, entonces els dissabtes se veiem un poquet obligats a collir en aquest color. Per què? Perquè no tornem a collir fins el dilluns i si no collirem aixina ens tocaria collir tots els dies. Entre setmana sí que collim un poquet més en color perquè collim tots els dies.
Entonces, Ja, per si això- l'obrim esta ja la veurem. Sí, si obriguérem ixa tomata, que ha agarrat un gabinet per així, Va, tio. si esta tomata agarrem i la partim, veurem Ah, sí, està roja. que ja va entrant en color. Entonces, veus, la tomata valenciana el que té és això, una tomata molt plena, molt massissa, i en un poquet de color que té per fora, que pràcticament no s'aprecia, per dins, té més color per dins que per fora. Per això... Cuidado, espera, aguanta, deixa'm el gabinet. Tot podríem fer aixina i pegar-li un mort. Sí, no, i la tomata ja se pot menjar perfectament. Està un poquet tiranteta de color, però Efectivament. però la tomata ja se pot menjar. I La ja heu tomata. vist que és una tomata que està verda. Aparentment, la gent això ho relaciona com una tomata verda. Sí, però està bona, Clar, que està bona. I després, aquestes pepites són les que te guardes tu per fer la llavor Claro, lo que pasa es que la tomata lo que fa és que nosaltres estem ara començant, fa 2 setmanes que començarem a collir, i la tomata sempre, les de baix de la planta, fan menys llavor, per això veieu que està la tomata molt plena. Claro. Si vosaltres, Hi ha molt poquetes per ahí. sí, com a consumidor, tu compres una tomata i quan la partixes per el mig veus que té molta llavor, pots dir que és una tomata ja de planta vella, ja és una tomata de planta que ja està acabant el seu cicle. Ah, tu te guardes la llavor de les quan està a punt de morir la planta. Claro, nosaltres lo que fem és, a partir de quan arribem més o menys al quart pomell, que és quan la planta estem collint a 1 metre d'altura, Sí. a partir d'ahí ja anem mirant tomateres, ja anem mirant. Quan vegem una tomatera que està molt sana, vegem, perquè quan cull se queda sempre el pessó, vegem la quantitat que hem collit, una tomata que mos agrada, les tomates estan bé, a partir d'aquest moment, d'aquesta planta, agarrem i li marquem un filet, i la marquem, i aquesta planta ja no la collim. I totes les tomaques d'ahir... Entonces, lo que fem és que conforme anem passant a collir tots els dies, quan vegem una tomata, per exemple, com esta, que té un defecte, i sí que la collim. I s'anem deixant les tomates bones d'aquesta planta. I seleccionem les plantes bones i les tomates bones d'aquesta planta. I és la forma de fer una bona selecció de... Si vas donant compte és que Sí, ja que per fora es veu verda, Sí, quasi sí. me la podria mitjar tota. I Sí, és que, no? Sí, i aquesta tomata és que tu la mires aixina i és una tomata verda completament. la meva boca bona està. Sí. Per això és... Este tipus de tomata se deu de collir aixina i nosaltres la collem aixina. Nosaltres fa uns anys teníem venda directa, que la gent venia així a comprar, entonces sí que collíem una tomata ja en el punt de menjar, perquè molta gent se n'anava d'ací i la ficava enseguida en el plat en l'ensalà. Entonces sí que ficaves... Ara ja no fas venda directa, No. sí. Ni així ni... O sigui, antes ni repartia. No, ho havem deixat perquè al final no se pot estar en tots els puestos i fer-ho tot bé. I a més, en el meu cas, que està lonja, és molt més fàcil el transport, això és molt més delicat. No, a veure, el tema és que nosaltres quan fèiem venda directa no fèiem soles tomata. Fèiem tomata, fèiem encissam, fèiem cebes, fèiem cols i portàvem alrededor de 17-18 artículos diferents. Quan la gent venia a comprar, pues, pràcticament era com si anava a la tenda, fruta no en teníem, però verdura teníem molta gran varietat de fruta, de verdura. Entonces, claro, se complicarem un poquet la vida i al final quan se donarem compte diguem o fem ben fet una cosa, o fem ben fet el mercat, o fem ben feta la venda directa. Tot no mos dona. Per això vam decidir, lo fàcil per nosaltres era quedar-se en el mercat, que és on mos coneix tota la gent de tota la vida, tenim la nostra marca feta i la veritat que podem seguir estirant per un costat. Però esperem que la gent agafi consciència de lo que és el cultiu de la tomaca, de tot lo complicat que és, que sobretot a partir d'ara, que és quan comença la campanya de la tomaca, però jo soc capaç de moltes voltes anar a un restaurant en hivern i quan me trobo en una ensalada no menjar-me tomaca perquè no tinc massa clar d'on és ni com està produïda, fins que no arriben aquestes fetges, però bueno. Avui en dia, a veure, la tomata sempre bona és el seu cicle. El seu cicle de tomata és des de, per exemple, el Pere i jo començàvem a collir farà un mes, una cosa així, pues, i ja era bona tomata. Pues a lo millor pues, a mitad d'abril, fica-li primers d'abril hasta mitad de setembre o així, la tomata ahí no falles mai. Vale. No te'n vagis a una tomata que li pegues una tomata o li fas un bony. I aquestes tomates, probablement sempre el sabor se va quedar per el camí. Això és el normal. A partir de mitad de setembre n'hi ha tomates en el mercat que se poden menjar, n'hi ha tomates acceptables, no busques mai la qualitat de ple estiu que no la vas a trobar. A partir d'ahí sempre n'hi ha varietats, pues, a lo millor una tomata raf, a lo millor avui en dia ja n'hi ha una tomata rosa. La tomata rosa sempre és una tomata que durant tot l'any n'hi ha, no és mai la millor, però sempre està bona. Sempre està bona, sí. Entonces, la rosa d'Altea, sí. Una tomata rosa sempre està ahí. Nosaltres ne fèiem, n'havem fet molts anys i sempre la teníem com a comodí, era algo intermig. En l'hivern sempre hem fet una tomata raf i per mi una molt
això és com tot. Al final, la varietat, si tu busques una tomata valenciana ara i és de qualsevol llaurador i és del terreno, van a ser bones, no te va enganyar. Si ja n'hi ha tomates híbrides, la gent, mira, aprofitant que estàs així, encara ho ha dit en ningú puesto, però la gent hauria de donar-se compte, quan vol comprar una tomata valenciana i van a qualsevol supermercat, que mire molt bé l'etiqueta i que no compre una tomata que fique tipo valenciano. L'estan enganyant. Justament l'altre dia un seguidor me va enviar una foto i em va dir, mireu, tal, tomate tipo valenciano no és valenciano. Que ho sapeu, que ho tingueu molt clar, que té que ser tomaca valenciana. No estic dient que siga ruïn, cada un menja el que vol i fa el que vol, vale. Però sí que qui compra una tomata valenciana, quan compra una tipo valenciano, no se va a trobar, quan se la menja, no va a trobar el que espera, segur. Això ja els ho puc garantir-ho. Pues comprar directe al llaurador tot el que es puga, tens puestos, per exemple, de venda directa en tota la carretera del Perellonet, que està tot ple de gent que fa tomaques, en les mateixes botigues de la cooperativa del Perelló, aprofitant també que són de propet, un poc de més de això, a més, són tots molt professionals allí, la gent, i ja està, que no n'hi ha més, perquè és que, ja t'he dit, jo una tomaca supostament verda, li he pegat 2 mossos i és que no pararia i vaig a parar perquè si no la gent al final dirà que fa mitjans tomaques mentre parla. Però a veure si per almenys la gent agarra consciència i ja que la gent inclús a molts llauradors els ha pegat per tornar a fer tomaca i damunt recuperar varietats que tenen més de 40 anys ja i que ha sigut un procés d'elaboració i d'anar provant i fallo i error i que tota la feina que n'hi ha darrere val la pena pagar-la perquè després el vostre paladar segurament ho agrairà. Així que, sense més, anem ara a veure a Marina, que ens conta com té ja les tomaqueres, que com està concentrant a les tindrà pelín més atrasades, segurament. Sí, tindrà un poc més de frescor, que sí. Un poc més de frescor i que ens conta també que podem ja anar menjant, que aquesta temporada ve carregadeta ja de moltes coses bones. Molt bé, perfecte. Així que moltes gràcies, Javi. Vale, Nando, vale. Passa l'hivern i no aconseguís que esborrar del record alguns dels moments especials que vam viure durant els 2 mesos i els 21 dies que vàrem menjar-nos el món tu i jo. Avui necessito... Ja t'he risat així com els que comptabilitza la Federació Balear de Balcònic. Així que ja vinga que me contes, ja estem el mes de maig i a veure què està ara de temporada i què s'ha acabat o què està acabant-se i així perquè la gent visualitzi ja el tipus d'alimentació que tenim que canviar. Sí, jo crec que ja tenim tots un munt de ganes, no? En la venda directa es nota que la gent tenim moltes ganes de la fruita d'estiu i la verdura d'estiu perquè sempre és més sucosa i tots mos apeteix. Continuem amb la fresa, amb la maduixa i el maduixot, les cireres, també riquíssimes ja, comencen a estar ben dolcetes. De la muntanya d'Alacant, que són tan famoses. Sí, tenen denominació. De fet, mira, vinguent per així, en una rotonda hem vist el típic camionet en cireres que fiquen en la caixeta de la muntanya d'Alacant, ja és curiós. Sí, aquest any pareix haver bona collita, esperem que en aquestes pluges que ha fet per les nostres zones no les va de massa i això. També seguim en el níspero, o nísparo, no sé com li dieu. Jo què sé, jo he sentit vísparo, Nísparo. Niespro, sí. Niespro, una bona nyespra, Una bona nyespra també, sí. Que de fet és un dels patrocinadors de la Federació Balear, Nyespla. Toma ja. És curiós. I què més? Després també estem començant ja, en les zones un poc més càlides, estem començant ja la nectarina, el paraguayo, també, que és una fruita també prou coneguda ja per la gent, no? Sí. I l'ambercoc, també, riquíssim ambercoc. Sempre dic més o menys que quan comença la temporada del níspero, o per almenys el que a mi m'agrada és comença el níspero i ja, quan t'arriben les cireres, per mi s'acaba el níspero ja i m'unfla les cireres i només està arribant l'ambercoc i ens deixa les cireres i m'agarra l'ambercoc perquè, vamos, són les 3 que anem mitjant d'aquestes... Que guai, sí, s'havia de posar de moda, no? Això d'anar passant d'una a l'altra i tindre aquesta consciència i aquest coneixement, no? Estaria ideal, perquè ja quan s'acaba ja el que són, bueno, el níspero, la cirera i l'ambercoc, i ja venen paraguayos i fruta i tot això. Sí, després ja el ciruelo ja vindrà tot més... L'embresquilla, que ganes de que vinga l'embresquilla. Mitjana molt redó. Que bona. Que bo. I això per la part de les frutes. Exacte. Perquè taronges que en queden, però ja és com el final... i ja aquestes també varietats no estan tan bones i tan sucoses, però bueno, el que hi ha la taronja pot continuar mitjant. Sí, taronja, llima, que també igual algo, no? I l'albocat, també, que encara queda. Són aquestes 3 coretes que continuen i que són un poc més perecederes.
Què més? Després en les verdures o en les hortalisses també queda algo de fulla encara, potser les ensalades en zones un poc que s'han plantat més tard i això, pues, collida a presseta per lo que explicàvem l'altre dia, no? Que no s'espiguen. I bueno, després també seguim en les faves, ja potser hi ha un poc més deixant-les granar i ja per a cuinar una altra cosa, però bueno, encara poden haver-ne tendres. De totes maneres, jo això ho sé perquè ho feia mon pare. Clar, mon pare quan plantava fava allí per casa, pues, arribava el moment que ens passa a tots, que ja no saps què fer amb tanta fava. I era molt curiós perquè jo el veia que el ficava a les faves, les pelava i les ficava en bolsetes i les tirava al congelador. Sí. Entonces, tenia faves pràcticament tot l'any de les que havia fet perquè les ficava en bolsetes pues, en racions per congelar-les i després anar tragant-les durant l'any. Una bona opció també per tindre faves. Total. Més... Deixar-les, i congelar-les és una opció, però deixar-les secar i després també fer-les, cuinar-les també és una altra opció. Seques i després suposo que n'hi haurà que hidratar-les. Exacte. Secar-les i després les hidrates un poquet antes de cuinar, Sí, pues, i ja una les altra manera guises. de conservar-les. Sí, exacte. Interessant. I després també de llegum també tenim els pèsols. Ah. Els tirabecs i totes aquestes cosetes. La carxofa sí que ja està dient hasta luego, hasta luego. Esta calor ja no l'aguanta. Ja s'ha espigat, ja fa una flor preciosa, m'encanta. Fa flor Els blaveta. pelets això Sí, em sí. pareixen tan xulos i sempre n'hi ha una abella o sempre n'hi ha Sempre un n'hi ha algo insecte per ahí. passejant. I després, en les hortalisses i tot això, doncs, zones un poc de per ací, de les nostres comarques, que tinguen hivernacles o que tinguin una climatologia un poc més càlida, doncs ja comença tot lo xulo, que és la tomaca, no? Que ja comença a ser de les nostres zones, en zones un poc més d'hivernacle, o que hagin plantat i hagin tingut més sorteta. Nosaltres, per exemple, no, ens quedaran encara un parell de setmanes o 3. Però bueno, ja està ahí, pràcticament. Sí, ja està ahí. I després també tenim pues, totes les hortalisses, el pepino, l'anficòs, que ja també vol començar en zones més càlides, el pebre, la bajoca italiana, que diem nosaltres. Com que la batxoca? La batxoca és el que se li fica a la paella? Això és el bajocó o el garrofó, Bueno, sí. la bajoqueta, i nosaltres diem bajoca al pebre, no? No li dieu pebre vosaltres? Pebre és el pebre, bueno, pimentó, voldràs Ah, dir. pues pimentó. Fuà, maravilla. Bajoca, pebre, pimentó. Ahí ¿vale? sí el contat parleu un poc raro. Però i lo bonica que és la paraula bajoca? Sí, sí. Sí, és hasta un insult d'eixos carinyosos. També, bueno, no tan carinyós, però sí, quan te diuen batxoca igual, que no se va agarrar també, però bueno. Esta és bajoca. Entonces, podem dir que batxoca, pebre o pimentó, que seria Sí, el mateix, la tríada. de quin color? Verdet, ara verdet. Verdet, Sí, roig encara n'hi ha. es comença a collir verd, sí. Si aquest estiu ho explicarem, Vale. la diferència de coloració d'un pimentó o un altre, perquè jo en conec tres, el roig, el verd i el groc. Sí, lo que passa és que o sea, l'italià o el de quatre morros que diem també primer és verd i després es fa roig. O sea, Aquest estiu ho explicarem vale. amb més tranquil·litat a veure Reservem la diferència. eixe I tema. n'agarrarem dos per comprar-los. molt bé, Sí, molt home. bé. I després, què més? D'hortalisseta, la ceba tendra, totes aquestes cosetes, la creïlla també està ja començant, ja comença a haver-ne en zones de Gandia, la Safor, totes aquestes zones. Mireu també... bé dels supermercats i no agarreu creïlles ni d'Israel ni de França, que és la que n'hi ha al supermercat, perquè ja en tenim d'ací, així que quan aneu allí podeu exigir-ho perquè seria l'ideal en aquestes fetges, així que no es queden al camp i les retobaten. Total, sí, sí. I després la ceba, que la ceba també és molt important també recolzar els productors d'ací, perquè la ceba sempre ha sigut un producte que s'ha malbaratat molt. Sí, de fet, l'horta nord, a Insia i no, pràcticament la retobaten, tant la Sí. cria com la ceba, perquè ne porten tots els puestos i després pues, la d'ací no l'agarren. No, ningú respecta el camp valencià, n'hi ha que mirar per nosaltres, perquè si no, Correcte. ningú mira per nosaltres. I me s'ocorreix una, que no sé si ja està ahí o no, la carabasseta. La carabasseta, de veres? Carabasseta Sí. ja n'hi ha o encara no? Sí, ja també per zones més càlides ja comença, però jo inclús és que vaig plantar que farà 15 o 20 dies com a molt i ja estan començant a collar, és que són faeneres. Són faenes a muntar i a més n'hi ha una cosa curiosa, perquè jo no ho sabia fins fa un temps, que és que s'aprofita de la carabasseta tot, tant la fruta com la flor. Sí, bueno, sí que és de veres que per aprofitar-ho al màxim, en restauració o cosetes un poc així més gourmet, es gasta, o inclús en casa, o podem fer també rebossaetes o al forn, cruixents també, es gasten la flor masculina, perquè la carabasseta té dues flors. Ella fa una flor femenina, que és la que després traurà el fruit si ha sigut fecundada, i després la masculina, que per aprofitar-ho tot, li deixem la flor a la femella i al mascle el podem agafar. I això és la que cuinem com a flor. I això se pot fer rebossaet o al forn directament com si fos un xip, sí, per que exemple. queda cruixent, sí, o fregidet, rebossaet, o sí. Curiós. Sí. Doncs una altra cosa més. Sí, queda molt xulo, queda molt xulo. I què més podríem tindre per així? Ja està tot, no?
Sí, jo crec que sí. Ja tenim un abanico de coses prou importants i calculo jo que el mes que ve inclús en que tindrem encara més. Sí. Així que bé, doncs fins així ja sabeu tot el que podeu consumir ja a partir d'ara. Pràcticament estem ja de cara a l'estiu i venen totes aquestes frutes i verdures ja aulloses i tal, perquè melons i tot això de moment en cap pronte. Sí, un pelet pronte, no? Però tampoc tardaran, sí, ja estarem ahí, segurament el mes que ve ja podrem dir que ja n'hi ha melons i sandíes i tot això. I res, ara m'on anem a que Maria mos faci alguna receta, les tomàquets que hem estat veient tantes, i a part de la típica receta de tallar la rabanetes, ficar-li oli i sal per damunt i menjar-te-la, que estan molt bones, però a veure què s'ha inventat esta vegada. Així que anem a Carlet. Encara n'hi ha més, tinc una targeta de Can Rectoret, un llarg poema regal de Nadal, mitja dotzena... Bon dia, Maria. Bon dia, Ando. Com estàs? Et porto ja avui un manjar, una Què delicatessen. portes, Sabore? Conta'm. Pues tomàquets, que ja hem arribat, ja estem en temporada. Està a l'inici de la temporada. I a més varietats diferents i tot, mira, una rosa d'Altea, una tomaca Raf, té tot una pinta. Després, Que bo. 2 tomàquets de varietat personal, premium. Premium. Sí, són guardats. I després, a això li diuen bomboneig, també, per menjar a morredor, Ah, després estem, no? tan boníssimes, sí. I ara me Que diràs, guai, pues, conta'm. sí, mira, aquests tomàquets són de Javi, que m'he estat tenint amb Eliana antes xerrant amb ell, hem estat contant les característiques del cultiu i tal, i és una varietat que no és ni tomàquet valencianes, és com que n'hi ha diverses varietats diferents, pues ja més de la del Perelló, que és més xina, més grossa i més achatadeta, després n'hi ha unes que són més xicotetes, i esta és com una mescla d'estos, pareguda a una varietat que es diu masclet, però Exacte, el masclet és la més... esta és anomenada. d'ell. Una llavor que es guardava ja del pare, del abuelo, i han anat guardant que guai. tots els anys. Sí. De fet, li vaig preguntar quantes varietats de tomàquet valenciana n'hi ha, i diu tantes com productors, perquè el més típic és el que... Sí, perquè ells les mesclen, les hibriden, o No. com ho fan? Què fan? Quan des d'acabar la temporada ja, quan veuen una tomaquera que ha produït a muntó i ha produït tomàquets bones i tal, les últimes ja se les guarden, s'aguarden la llavoreta que va dins la tomaca i això és ja per l'any següent. Per l'any següent. Entonces ho fan tot molt O sigui, tradicional. en quant a sabor, no? Producció, i això la guarden per a la següent Me temporada. va explicar que si produïen molt per baix, després les de dalt encara feien molt bo. Entonces és una varietat tradicional i que la fa ell, que se la guarda ell. Des del seu avi o des de quan? Sí. Va dir per almenys 30 o 40 anys ja que fan la mateixa llavor de tomaca. Que guai. Entonces ell les produeix en hivernacle, fa un cultiu en una terra de fibra de coco, que se diu, i així controla molt bé els nutrients que li té que tirar i totes les necessitats de la planta. Me va explicar i jo la vaig provar allí i això és una meravella. I te va contar algo a nivell nutricional, o saps algo? O... No, perquè jo al final el que més sap és que si estan bones o no. I com té molta demanda també de restauració i tal, doncs m'imagino que bones i nutricionalment estaran perfectes, però sí que és de veres que depenent de l'època de l'any, la tomaca no va ser la mateixa, no és la mateixa perquè en funció del sol, si li pega el sol o no, en funció de la terra, en funció del sistema de cultiu, en funció al final també de la temporada, pues, la tomaca pot tindre fins a 10 vegades més compostos antioxidants, perquè la tomaca és un dels aliments més antioxidants que tenim a la cuina mediterrània. De fet, ell el que va insistir molt és que ell fa tomaca tot l'any perquè té clientela i demanda. Perquè el consumidor al final és demanda, clar. Però que no té res que veure la tomaca que cultiva en hivern a la que cultiva en estiu quant a sabors. Entonces m'imagino que anirà tot lligat. Exacte, li diguem tomata, però al final nutricionalment i bioquímicament no és la mateixa tomaca. Una en gener ni una ara, o en juny, juliol, no? Que seria quan Per això s'ha d'insistir tant en que sí, que tomaca se pot menjar tot l'any, però quan més bona està i quan més ens aporta nutricionalment és ara de cara a l'estiu. Exacte. I vosaltres, els llauraors, heu notat que la temporada va avançant-se un poc o no? Sí i no, depèn de zones també. Evidentment, enguany ha sigut un any que en hivern hi ha hagut moltes èpoques de calor. Clar, al final una planta, quan tu la plantes, ja necessita calor per anar, i sobretot una planta d'estiu. Jo he vist collir carabaixes en cullera el 20 d'abril, això antes era totalment impensable. Entonces, clar, ara, tot i que està fet dins d'un hivernacle que sempre adelanta la temporada, ell m'ha dit que ja està més d'un mes collint, quan antes la temporada començava ara a mitjans de maig.
Entonces se nota una animalada. Tot i que veritat que aquests dies està fent un poc més de fred. Ara avui estava veient una notícia d'un company meu de la Ribera del Duero, d'allà d'on fan el vi, que avui s'ha gelat. Avui dia 16 de maig s'ha gelat les vinyes, una part de les vinyes. I tot això influeix al final en la nutrició. Claro, per supost. En la fisiologia vegetal i al final en la nutrició i en la nostra nutrició. Vale, pues que guai, que interessant. Bueno, com és la primera tomaca, com és l'inici de la temporada i m'apeteix ja provar una tomaca fresca, jo crec que el millor és fer-la en ensalada i com és tan guai esta tomaca, no? Que és una tomaca en història. A quan la brigues veuràs. Pues no l'anem a disfressar massa i anem a fer-la. Pues ella, un poquet de sal, un bon oli i poqueta cosa més. Si fora una tomaca, si estiguem en estiu, que és una tomaca d'estes que li ha pegat el sol en el camp i que està collida roja, pues la faríem sofregida o en conserva o en una salsa. Clar, el que me va explicar també ell és que aquestes tomaques que se fan ells mateixes tenen com molt de poquet recorregut a nivell aguant. Vull dir, si la cuien avui i la cuien més tirant a verdeta, en què aquell cul ja estiga roig, per dins ja estan roges, ja estan bones, però així n'aguanten com un parell de dies més i clar, de cara a la venda és precís conservar un poquet. L'ideal nutricionalment parlant seria collir-la roja en el punt de maduració, però òbviament avui en dia això quasi que és impensable. Totalment impossible. Perquè és que no aguanten. Sí, tenim que tindre un canal molt curt, no? D'anar directament al llaurador a comprar perquè, al final, però tot això s'ha de tindre en compte, no? Que la gent vol tomata tot l'any i això. Anem a obrir-la. Anem a obrir-la, la rentem, no? Sí. Fiquem les dos? No, jo crec que una prou. Una la tenim bé? Sí, jo quan me n'obric una me dona per dinar i per sopar. Quasi. Vale. La vaig a tallar directament en el plat. Val? Perfecte. Bueno, i perquè se vega bé i tot això, anem a llevar trastos del mig, perquè per apreciar-ho bé. I se vega també les 3 o 4 tipus de tomaca que n'hi ha, el que hem preparat així per fer l'ensalada i la tomaca que és que a la pena que és vera, que és una meravella. Vale, la talle en pell, important, ho llevem. La pell se minja també, jo me la minge. A veure, la tomaca, no sé si ho he dit abans, no sé si t'ho he contat abans, però és un dels aliments més antioxidants de la cuina mediterrània. Sí. Perquè els compostos que té, els carotenoides, el licopeno, que és el més famós, no sé què m'has preguntat, perdó. El licopeno té... El licopeno, sí, la pell. Aleshores, en la pell es concentren la gran majoria dels... o conté bona part d'aixòs compostos i, a més, la fibra. Per això és important, o l'ideal seria saber bé que s'ha cultivat bé i que no s'han gastat molts agroquímics. Per a molta gent... Una de les avantatges que té, entre cometes, cultivar dins de l'invernacle és que, per exemple, se poden utilitzar molta fauna útil per a combatir les plagues, entonces baixes molt l'aplicació de fitosanitaris perquè el tema de la tuta i del pulgó enguany està sent un bon escàndalo, però utilitzant bitxets que s'assolten per allí pots combatir molt bé i gastes menys fitosanitaris. És una de les avantatges que té l'invernacle, n'hi ha avantatges i inconvenients, avantatges d'això. Sí que és de veres que la tomaca és important que li pegue el sol directe. Jo és que soc també més romàntica, de canvis en hivernacle, però també. En estiu, si se pot cultivar a l'aire lliure, és molt millor, el que passa que combatir les plagues és molt més difícil, però... En estiu o en tot l'any? Vull dir-te, però sobretot en estiu. Claro, és que a més hi pots fer un control de la temperatura molt bo perquè l'hivernacle és automàtic, ell té un sensor de temperatura i quan la temperatura està més alta, obri automàticament. Quan està massa baixeta, tanca i recalfa més. Entonces, clar, ara en aquestes fetges que ja va fent calor, és important controlar també el tema de la temperatura, la conductivitat de l'aigua, tot això, que se pot fer molt bé en un lloc controlat. En un lloc controlat, correcte. Bueno, hem tallat la tomaca en la seva pell, li fiquem un poquet de sal, una miqueta. Sal gorda per algo o...? Perquè és més mona. Se veu millor. No, però podríem gastar una sal marina o una sal de muntanya, la que vulguem. Doncs anem a deixar-la reposar. Aquesta sal el que va fer és treure el seu suc i per això l'he tallat així, perquè aquest suc se queda així i no se queda en la taula.
Doncs, com t'he dit antes, si fos estiu, la calfaríem. Per què? Perquè aquest licopeno, que és el compost antioxidant per excel·lència de la tomaca, s'absorbeix millor o el cos l'aprofita millor quan el calfem i li fiquem oli. Perquè és un compost liposoluble. En els aliments n'hi ha compostos que s'absorbeixen millor o que el cos els aprofita millor quan els juntem en greix i altres que no es faria falta el greix. Per això, les iaies, jo sempre vaig a les iaies, feien una cuina molt intel·ligent sense parlar de polifenol, sense licopeno, sense microbiota, fent sofregits, fent el pisto, fent conserves, que al final és guardar el nutrient de l'estiu i el calor de l'estiu per a l'hivern. Està molt bé que tot l'any Javi faci tomaques, però com bé diu ell, i com bé que ell és el que més sap de tomaca, no és la mateixa una que l'altra, perquè els vegetals, el cultiu, depèn d'això, del sol, de la terra, del sistema de cultiu, etc. Entonces, la deixaria reposar, l'anem a deixar uns minutets, idealment entre 5 i 10, perquè vaig atraguent tot aquest suc. Per recapitular un poquet, hem comentat que la tomaca té unes propietats antioxidants que són de les més bones que n'hi ha en la cultura mediterrània, en l'alimentació. Correcte, és un dels aliments amb més capacitat antioxidant que tenim a la cuina mediterrània. De fet, avui en dia estem ficant en valor aliments que venen de la Conchinchina, de l'altra part del món, perquè tenen una capacitat antioxidant alta, però ens estem oblidant que així en la cuina mediterrània tradicional tenim un mogolló de compostos bioactius, com pot ser la tomaca, l'oli d'oliva, alls, cebes, brosses, les herbes menxívoles, Entonces, lo que no has dit tu és la tonteria esta que n'hi ha ara del matxa i la cúrcuma i tot això que ve de la Índia o de per allà d'això, i així al final ens mengem una tomaca i fa més efecte que les brossetes que fan del matxa. Sí, no se pot generalitzar tant així, però sí que diria que, perquè quan tu agarres en un tub d'assaig, en el laboratori, s'analitzen els compostos i, òbviament, el matxa és més antioxidant en un tub d'assaig, però després, clar, nosaltres no vivim en un tub d'assaig. La bioquímica i la biologia humana és molt més complexa que això. Sí que és de veres que el matxa o el EGCG, que és el compost del matxa, és més antioxidant en un laboratori, però quan anem al terreny biològic, aquest licopè, en aquest oli i en aquesta calor, se va absorbir molt millor en el cos i, de fet, en els estudis, quan agafen, com se diu, una menys la paraula, biòpsia de teixits, el licopè és el que més present està en els teixits. Entonces, que se deixen de tanta tonterieta de matxa i que mengen més tomaques, que ara és quan més... Sí, a veure, al final, jo sempre defenso això, tenim així infinitat d'aliments, la nostra biologia està molt més adaptada a aquests aliments i no venen de l'altra punta del món en un vaixell, en un avió, doncs a nivell sostenibilitat i a nivell salut ambiental, humana i totes, al final agarrar els aliments que tenim així va ser molt millor per a tot. I a més, això, el licopeno, per recapitular també, en un tub d'assaig és inferior, però després la biologia humana ens diu que el podem aprofitar molt millor, perquè el matxa l'absorbim prou mal i la bioquímica és prou més complexa que la del licopeno. Com ja hem passat 5 minuts de reposo, ara què més li ficaríem? Ara li ficaríem... Ja quasi en tindria. Ja la veus bé, no? Però, ara que anem a fer alguna cosa, ho fem un poc més... Ara què li afegiríem? L'oli, molt bé, para absorbir a quién? Para absorbir el licopeno. El licopeno, correcte. Entonces li tema xorroteta per damunt, la putia. Sí, tu, dale, sin miedo. O sea, que molta gent ara també li té por a l'oli i va tot en spray. Ahí, vale. Una bona xorroteta d'oli. Total, per lo que gastem a l'any tampoc és tan car, segons diuen per ahí. Sí, tot és qüestió de matemàtiques. Però és més car un cubat i te dura 5 minuts, més fàcil això. Vale, després, tinc així, vaig fer un encurtit
de ceba, perquè la ceba pues, també és un antioxidant potent, també li podríem ficar all, dona igual. O sigui, l'encurtit el que fa és llevar-li aquesta fortor, aquesta ràbia que té la ceba i pues, també donar-li protagonisme o aquesta acidesa de la tomaca també la ressalta. I ahí com has ficat? Ceba trossejada? Així he ficat, o sigui, he trossejat la ceba, correcte, vinagre, aigua, a parts iguals, més o menys, llorer i pimienta. Entonces ara fiquem això per damunt? Sí, correcte, o sea, no fa falta tampoc, no estem en un restaurant de Michelin ni res, o sea, li fiquem ceba. Ja podrien restaurants Michelin tindre aquestes tomaques. Home, sí, Javi les fa, no?, pels restaurants o com? Per restaurants, pels Michelin no ho sé. Alguns sí, altres no. O sea, el Michelin al final va molt al producte i... Alguns sí, altres no. Altres no? Bueno, tampoc es conec. Sí, jo crec que ho tenim bé perquè... Crec que me n'ha passat, perquè la protagonista d'avui és la tomaca. I sé que fa paelles rares, pensa que no sé si... No sé qui és el que fa paelles rares. Uno que sempre està buscant la polèmica per... Bueno, ja m'ho contaràs després. Sí. Vale. La gent segurament ja sabrà de qui parle. Sí? Pues jo no, jo és que visc en el món de Yupi. Una cosa que m'agrada molt de la cuina de temporada és quan, no? En l'impàs entre les estacions o entre les temporades. I ara, poquetes setmanes a l'any, poden disfrutar dels últims fenois. El fenoi també és algo que no se sol escoltar molt. Crec que del supermercat ha desaparegut ja. Sí, no l'he trobat. Sí, estic... Fa molt de temps. Fa molt de temps que no el trobem, correcte. Pues ara convergeixen, no? Les primeres tomaques en caràcter i el fenoi. La resta, entonces eso es una ensalada pues, de calendari. La resta de l'any o tries tomaca o fenoi. O tries fenoi. ¿Vale? Entonces, el fenoi és el digestiu mediterrani per excel·lència. Vaig a tallar-lo molt finet i molt poquet. ¿Vale? Li va donar un toc, perquè també és de veres que el fenoi... Un sabor fort, no? Té de agradar. Té un sabor anisat i el que fa, o perquè el fique, pues, per a que refresque un poquet en la boca. Entonces, al que li agrada la casalla li encantarà el fenoi. A mi no m'agrada la casalla, m'agrada el fenoi, però sí, és una bona manera de dir-ho, sí. És un bon símil. Sí. Val? Sí. I per acabar, he fet un oli infusionat en nyora, vale? Per donar-li un toc de pericana. Això com ho has fet? Això... No, vull que els... No. Això? Sí. Bàsicament, les nyores deshidratades, que ja les venen així, les podem fer nosaltres també, però les he comprat. Val? De fet, si teniu curiositat, crec que Georgina té un vídeo en el seu Instagram parlant de la nyora i de com se deshidrata. Així que si teniu curiositat, pues, entreu a buscar-lo. Sí. I si no, pues, més avant ja ho explicarem. És molt fàcil de fer. És una salsa típica de peralcoll. Sí, claro, però això sona d'allí. I res, simplement he fet, l'he remullat un poc, val? Després li he llevat les pepites i demés, l'he tornat a ficar un puntet al forn per extraure l'aroma, ho he triturat i ja està. I li he ficat l'oli, punto. Vale? I reposo, tiempo, perquè com en la vida, en la cuina i en la nutrició, el temps és un ingredient. Paciència. Vale? I com tampoc vull que siga superprotagonista, doncs res, anem a ficar-li unes gotetes. Per donar un poc de sabor i prou, no? Exacte, li va donar un poc de profunditat, més polifenols, d'estos que nutrixen la microbiota. I ajuda a la digestió. El què? A la digestió va ajudar-nos el fenoi, ¿vale? I això al final ens va ajudar a absorbir aquests compostos antioxidants de la tomaca, el pimentó també ne té, té polifenols, i els polifenols al final ens van a cuidar la salut intestinal. També li podríem ficar, si vols, un trosset de... O sigui, podríem ficar-li trossets. Aquesta cullera no sé si va entrar. No. Donem una xiconina, així. Així en tenim una altra. Vale. I així també li dona un poc de color. I jo per mi ja estaria. Ara li podríem afegir unes armeles, un poc de peix, que jo ja sé que tu no eres molt de peix, però així disfressat... En compte, clar, te molaria la ventresca o alguna d'això. Una caballa, sardines... És molt típic també veure per ahí. Exacte. I ja està. I ja està. Entonces, si vols tastar-ho, un poc de papa, mullar i oli, o tastes primer... Primer la tomaca i després
y después sucarem el pa en todo lo que queda. Espera, dame que yo también la voy a probar, claro, que tú ya la has probado, pero yo no, ¿eh? Yo ahora ya es la tomaca perdida. Un bo pa, Y ¿eh? es que... Bueno, Què? una mezcla de sabors, no només el de la tomaca, sinó tots els altres que... T'ha molat la combinació o... Una meravella. o què? Està brutal. A veure, que la tomaca està bona. La tomaca està espectacular. Està molt bona. Pues així ja ens despedim, anem a quedar-nos, acabamos el plat este, que ja que l'han fet ja no descartem encetar-ne un altre. I bé, avui hem parlat ja d'un aliment estrella de la cuina valenciana, de la tomaca valenciana, que ja estem en temporada, que ja podeu menjar. Hem repassat ja totes les frutes i verdures que podem començar ja a disfrutar a partir de pràcticament ja. I d'ací 15 dies tornarem a publicar un altre, ja igual agarrem un tema transversal que no tindrà potser res que veure en el que és el cultiu, sinó en l'entorn rural, perquè probablement anem a veure o cacaus o com se fan marxes de pedra seca, que és un art mil·lenari que s'està poquet a poc recuperant i val la pena ensenyar-ho perquè és part del nostre patrimoni. I bé, recordeu que s'ha de cuidar els llauraors perquè es necessiteu mínim 3 vegades al dia, per que almorzar, dinar i sopar. Així que, fins la pròxima.